aquests serveis educatius, i concretament el servei de l'escola Bressol, funciona per cursos escolars, és a dir, que va de setembre a juny. Val? Llavors, en aquests moments, pel que fa, ja tenim un, quan aprovem el pressupost, ja tenim un curs escolar començat, i per tant, totes aquelles decisions que tenen a veure amb el funcionament del curs escolar es prenen o es proposen en el moment de fer l'oferta escolar pel proper curs, que això passa al voltant d'abril-maig, que és quan fem l'oferta per al curs vinent, que serà el setembre. Llavors, específicament el pressupost no recull res, però sí que arrel de l'elaboració dels pressupostos en aquesta taula s'ha parlat intensament sobre aquest tema, i la idea és de fer una revisió a fons de l'oferta, però no només de si obrir Sant Miquel o no obrir Sant Miquel. Vull dir que aquí hi ha molts temes que s'han de posar sobre la taula i que és el moment de revisar-los de cares a l'oferta de l'any vinent. Per què? Perquè és veritat que, per exemple, la demanda o la matrícula de l'escola Bressol no només s'ha mantingut, sinó que de fa dos anys ha incrementat una mica, i per tant la perspectiva és que de cares als propers anys, doncs, aquest increment, encara que no sigui molt gran, però que sí que es vagi produint, i per tant doncs, que tinguem més demanda de places d'escola Bressol, s'ha de revisar també la quota que en aquests moments és vigent. Ja sabeu que hi va haver un moment que per qüestions econòmiques i per manca de finançament de la Generalitat la vam haver d'incrementar, però ja portem un any, dos anys fent accions que disminueixin la càrrega que suposa aquesta quota per les famílies, i per tant doncs, és un altre tema que hem de posar sobre la taula, disminuir aquesta quota, i llavors evidentment també tornar a posar en joc l'espai de Sant Miquel, sempre i quan hi hagi la demanda necessària que acrediti doncs, o que justifiqui l'obertura del servei. Però hi ha un plantejament a fer amb l'oferta del curs vinent, i que ha de ser un replantejament global i de molts aspectes pel que fa a l'escola Bressol. I evidentment el de Sant Miquel o l'obertura de Sant Miquel tornarà a estar sobre la taula i es tornarà a plantejar amb la idea de que si hi ha les condicions suficients es pugui obrir de cares al setembre vinent.